Però els moros no es rendeixen i esdevé una gran batalla que després al final commemorarem. I passa el temps i les tropes del rei Jaume sitiaren la ciutat de València. I quan ja el rei moro no va poder resistir més, negociar la seva rendició. Rei Zagal, tallant que tots els mores, homes i dones que vulguin eixir de València, marxen sants i salvis amb les seues armes i tota la seua hisenda que vulguin portar-se. Han d'estar fora de la ciutat, d'ací 20 dies, comptant d'aquests. També volem concedir-vos que tots els moros que vulguin quedar-se en el terme de València es queden sants i estalvis a la nostra fe. Promet a vos, en Jaume I, per la gràcia de Déu, rei d'Aragó, que vos entregaré i donaré d'ací a 20 dies tots els castells i viles que hi ha i tinc en aquesta part del Xúquer, restant i reservant els dos castells de Dénia i Cullera.